L'empresari és la persona que exerceix l'activitat d'empresa. Per tant, és el centre d'aquest dret empresarial del que estem explicant. Empresari pot ser una persona física, natural, que toquem, o una forma societària, una persona jurídica. En tot cas, tant si és un com si és l'altre, pel fet de fer aquesta activitat d'empresa, està sotmès a un estatut jurídic diferent de la resta dels ciutadans, és a dir, a unes normes d'obligat compliment que el singularitzen de la resta dels ciutadans. Aquest conjunt de normes, que de fet es diuen en dret institucions jurídiques, no són altra cosa que parlar de la representació, que parlar de la responsabilitat, que parlar del registre de les seves operacions mercantils o de la publicitat del que fa. Si anem a parts, el primer que s'ha de dir és que un empresari és un professional de fer això. Per tant, requereix hàbit. Una persona que esporàdicament fa un negoci no és un empresari. Un empresari és una persona que s'hi dedica habitualment a l'activitat de comerç, a fer negoci. També us he de dir que es permet i que es regula dintre del dret empresarial altres situacions, per exemple, les associacions, que realitzen activitats empresarials si bé el seu objectiu no és aquest de fer calés o de guanyar diners. Però tots aquests, pel fet de fer una activitat empresarial, es consideren empresaris. Dit això, una especial consideració que heu de tenir en compte, que és que l'empresari, persona física, s'ha de tenir cura quan és una persona casada. Quan és una persona casada, vincula tot el que fa a la seva parella en funció del seu règim matrimonial. No és el mateix estar casat amb règim civil català de separació de béns, el que jo faig només en sóc responsable jo, que estar casat en règim castellà o comú o pactat de guanys. El que jo faci vincula a la meva dona. En el món de la crisi que estem ara, tots els empresaris, persones físiques que entren en crisi, si tenien béns amb la seva parella, si tenien la casa a mitges, de la seva activitat empresarial en respon la meitat de la casa, la seva meitat de la casa, però no la meitat de la seva dona, si no estava exercint el comerç amb ell i si no ho havia acceptat expressament. Quan les persones tenen règim de guanys o de gananciales, i aquí a Catalunya n'hi ha moltíssims, i sempre s'ha de preguntar i s'ha d'esbarinar el que fa aquest empresari individual arrossegarà tota l'economia familiar. Aquella casa es perdrà, el 50% d'ell i el 50% ideal d'ella. I per això és important que quan estudieu l'empresari persona física tingueu en compte un dels aspectes més importants del seu estatut jurídic, que és la responsabilitat dels seus actes, responsabilitat econòmica o responsabilitat per danys causats. Imagineu-vos, tots teniu clar que la responsabilitat que ve d'un contracte, bueno, només has de llegir el contracte per saber el que et passarà. Per exemple, he d'entregar el dia 10, si no entrego el dia 10, entro en mora. Pagaré interessos o ja no els interessarà, hauré comprat una matèria prima que no podré servir, etc. Estaré obligat a danys i perjudicis.